Hola, soc Maria Betriu i us vull presentar el meu nou projecte. Es tracta d'un nou disc de jazz en català. Serà com una continuació del disc Maria Betriu canta estàndards en català. Brillants són les mitges que per tu jo m'he posat. En aquest disc hi hem posat molta il·lusió. Inclourà temes de jazz i bossa nova en català i també hi hem posat algun tema d'un compositor de casa nostra. Estic segura que us agradarà. Mirant, mires molt bé i en veus d'altres també. Els músics seran Arnau Gil a la guitarra i arranjaments, l'Aicea Martiarto al saxo, l'Enric Carreras al piano, el Ramon Grimal al contrabaix i l'Adrià Font a la bateria. En el disc anterior vam tenir la col·laboració especial del trompetista Josep Maria Ferràs i en aquesta ocasió tindrem la col·laboració especial del trombonista nord-americà afincat al nostre país, John Dubuclet, que ha sigut el director de la Big Band Jazz Terrassa i compta amb una carrera que l'ha portat a treballar amb importants formacions com la de Duke Ellington Orchestra i amb artistes de renom com Tito Puente, Celia Cruz, Michel Camilo, Tete Montoliu, entre d'altres. Per fer realitat aquest projecte necessito la vostra col·laboració. Estic segura que ho aconseguirem i tots junts podrem gaudir una vegada més del jazz en català. A la meva pàgina de Berkami podeu consultar les recompenses a canvi de les vostres aportacions i també podeu tenir informació a través de la meva pàgina de Facebook i el meu compte de Twitter. Moltes gràcies per la vostra col·laboració. Pissant fos les ciutats i l'asfalt i el ciment, com si fossin